Gràcies, presidenta, consellera, consellers. Saludar a totes les persones que avui ens acompanyen, especialment a l'exconseller, la secretària Marta Subirà, l'exsecretari Llevot, totes les entitats, ONGs, el comissionat de Medi Ambient de l'Ajuntament de Barcelona, representants dels sindicats i la ciutadania i membres de diferents entitats que avui ens han vingut a veure. Jo, és tradició primer fer els agraïments, el Jordi els ha fet al final, jo els faré al començament, perquè vull agrair a tots els membres de la ponència, però molt especialment al relator. Jo penso que això forma part del fair play parlamentari, però en aquest cas sí que crec que hem de fer un agraïment especial al relator, al diputat Ferran Civit, perquè jo penso que ha estat l'artífex de tots aquests consensos. Jo penso que més que un relator ha fet de teixidora entre nosaltres, entre les diferents propostes i el govern. I crec que ho ha pogut fer perquè s'ho creu, però a part perquè té intel·ligència emocional, empatia, i per tant ha estat un encert triar-lo. Potser si haguessin triat una persona, doncs avui no estaríem aquí, i crec que era de justícia dir-ho. També vull agrair a les lletrades, tant l'Ester, la Ima, a la Dolors Balaguer, la gestora. Ha treballat molt la Dolors, ens ha ajudat molt perquè portem treballant molt de temps. La proposta va entrar a l'abril, per tant han sigut mesos de treball intens. Miri, avui aprovem la llei més important de la legislatura i a mi m'agradaria, consellers, sobretot conseller Rull, que aquí estiguessin tots els membres del govern i que estigués el president. Perquè passi el que passi, que no sabem el que passarà, jo crec que vostès tampoc ho saben, perquè hem entrat en un terreny incert, haurem legislat perquè aquest govern o els governs que vinguin tinguin les eines per fer front a una realitat que ens interpel·la a tots. A tots, els de dretes, els d'esquerres, els liberals, els anticapitalistes, els indepes, els federalistes, ens interpel·la a tots, perquè les conseqüències i els riscos dels efectes del canvi climàtic canviaran. De fet, ja estan canviant la nostra economia, estan canviant la construcció social, la percepció social, estan canviant el desenvolupament, decreixement econòmic, i els costos de no actuar, com deia l'informe Stern, seran molt més elevats dels que els puguin semblar els costos d'aquesta llei. Per tant, hem d'actuar. No repetiré, salinitzacions, pèrdua de terres de conreu, ahir ho parlàvem amb la consellera, la llei d'espais agraris, problemes d'aigua, migracions massives ambientals, i més en aquesta zona sensible que estem del sud d'Europa. Jo, miri, avui volia manllevar, no és molt costum, menys amb una ecosocialista, però voldria manllevar les paraules del governador de Califòrnia, que fa una setmana, el Jerry Brown, un demòcrata, quan estava debatent temes de fiscalitat ambiental, els deien als senadors: avui faran el vot més important de les seves vides, perquè en depèn el futur del país. Doncs miri, jo penso que avui sí, avui en aquest Parlament fem, tots els diputats i diputades, un dels vots més importants de les nostres vides i des d'aquesta legislatura, per descomptat, perquè en depèn això, la vida dels fills, filles, de joves com l'Anna, que avui ens acompanya. És la llei més important, perquè depèn com s'apliqui, posa en risc l'equitat intergeneracional. Per això nosaltres avui, malgrat que hem mantingut esmenes vives, volem posar l'accent en allò que creiem que la llei aporta, que la llei és positiu. També creiem que és una oportunitat aquesta llei per canviar el model econòmic lineal que hem tingut fins ara i que ha sigut un desastre per desigualtat en la redistribució de la riquesa, en temes ambientals, en temes socials. Per tant, és un model per canviar, és una oportunitat per canviar aquest model de lineal, extreure matèria primera, produir, utilitzar, llançar, depredant matèries primeres, depredant vides, per una economia circular. I ho podem fer perquè estem en el marc europeu, que lidera la descarbonització de l'economia, i per tant podem avançar-nos i fer que no només la llei sigui de desitjos i intencions, sinó que aporti solucions reals, com per exemple la que fem a través dels pressupostos de carboni, que ens compromet. I seguim la guia de països com Anglaterra, que ara inclús ja s'està plantejant treballar en pressupostos individuals de carboni. Hi ha un treball del Jordi Ortega que ens acompanya excel·lent en aquest sentit. I seguir la guia de països com Àustria, que al febrer del 2017, amb una sentència de l'acord administrativa federal, els dona la raó per rebutjar l'ampliació d'una tercera pista d'un aeroport,
prenguin nota, perquè això implica, això és potent. Els diu, no podeu fer la tercera pista de l'aeroport, perquè si la feu no complireu amb els vostres compromisos de reducció d'emissions. I per tant, el que fa aquesta sentència és tirar una alerta i dir, a veure, aquelles inversions que siguin d'un ús de gran quantitat de CO2 són inversions de risc perquè pot ser que d'aquí 20 anys no siguin útils. Per tant, no es tracta només de fer una llei de desitjos, sinó de fer una llei que després tindrà grans conseqüències en l'economia. Per això jo també en aquest sentit coincideixo amb el diputat Terrades que jo crec que sí que era important que com a mínim les polítiques, en el capítol d'adaptació, de polítiques d'adaptació al canvi climàtic, sí que hi hagués un repàs de totes aquelles polítiques que queden afectades, grans línies marc que després sectorialment ja es desenvoluparan. Jo crec que va ser un encert que cap grup presentéssim esmena a la totalitat a l'avantprojecte de llei que va presentar el govern el 2016, perquè vam deixar que entrés i que es tramités, perquè llavors hem utilitzat la política en majúscules, hem pogut arribar a fer una llei de país, d'una llei que va entrar i amb tota la voluntat del secretari Llebot, que sé que és l'artífex, i de l'exconseller Vila, però era una llei que era justa, pobra i sobretot que quedava desfasada del que després han sigut els acords de París de la COP21. Per tant, crec que va ser un encert no presentar-ho i haver-ho pogut treballar. També és cert que aquesta llei dic que havia d'estar al govern perquè interpel·la seriosament i compromet a qui governi ara o a qui governi en el futur. Per això que poca broma amb això a tots els grups polítics que estem aquí. Nosaltres, el nostre grup, Catalunya sí que es pot, vàrem presentar 99 esmenes, de les quals estic contenta perquè hem pogut transaccionar, negociar, arribar a acords amb més de 70 esmenes, retirar-ne algunes i, de fet, mantenim vives al ple 18, que poden semblar moltes, però que jo tampoc em dedicaré a destacar aquelles que mantenim vives perquè penso que avui és més important explicar els acords aconseguits que no aquelles diferències. I, a més, jo entenc aquesta llei com un punt de partida per poder anar inclús més enllà. Per tant, quines són les qüestions positives per al nostre grup? Jo també faré a manera d'inventari. Per exemple, que es fixessin clarament quins són els objectius de reducció d'emissions i que per a fer-ho es tingués en compte que l'any base fos l'any 1990 i no el 2005. Per què? Perquè l'any base 1990 és el que va establir el Conveni Marc de les Nacions Unides. Perquè és una qüestió bàsica, a més. Sí que l'any 2005 és quan comença, quan la Unió Europea ho fa en base a temes concrets d'emissions de CO2 de cara als mercats d'emissions, però l'any 2005 també és el moment més àlgid de l'economia i, per tant, seria una mica de fer-se trampes al solitari posar els objectius a partir del 2005 i no del 1990. Per tant, si ho posàvem així, requeria molts menys esforços. Per tant, és important que s'hagi al final adaptat això de cara a les projeccions que es faran en els pressupostos de carboni. També és important els objectius que s'han aconseguit. Per a l'any 2030 el 40%, per a l'any 2040 el 65% i el 100% per al 2050, que és superambiciós, el 100% per al 2050. La llei britànica parla, per exemple, del carbon budget del 80%. Per tant, els catalans som així i esperem que realment ho puguem complir. També és important que, per nosaltres, molt important que s'hagi eliminat de la llei tot el relatiu a la voluntarietat, que impregnava la llei anterior, que durant una etapa ja ha estat molt bé que es fessin els acords voluntaris i partir de la voluntarietat, però nosaltres creiem que a partir d'ara els acords han de ser vinculants, han de vincular les empreses i amb això clar, implica canvis del model actual, del model econòmic actual. L'anterior llei, per exemple, tenia aspectes que deien, això ho farem sempre i quan no toquem la competitivitat econòmica o... Clar, això ho hem tret perquè no pot estar subjecte, però no ho diem nosaltres, ho diu l'informe de Davos, ho diu la cimera del G8. Si és el mateix capital, són els poderosos qui s'han donat compte, com deia la Naomi Klein, que el clima ho canvia tot, que el canvi climàtic ho canvia tot i ho canviarà tot. Per tant, en aquest sentit és important que aquesta part hagi quedat fora de la llei. També molt important, ja ho han dit, per mi la part central d'aquesta llei, establir els corresponents pressupostos de carboni. És allò
per la gent que potser ens està, no sé si ho fan per la tele, però si algú després ho escolta, és la quantitat total d'emissions permeses per al conjunt de Catalunya, que s'ha d'indicar quina part correspon a les emissions que queden cobertes pel comerç d'emissions i quina part de difuses. I això s'ha de fer global, però també per sectors. Això és molt important perquè això canviarà la forma en què les polítiques sectorials de cada departament. També que s'hagi incorporat l'avaluació de la petjada de carboni en els productes i que, a més, això hi hagi traçabilitat, que es vegin les etiquetes, perquè això apel·la a la responsabilitat individual de cada ciutadà i ciutadana quan vagi a comprar un producte, saber quants quilos de CO2 per quilo de producte està comprant. En temes de governança, jo crec que en temes de governança la llei ha millorat profundament. Per què? Perquè es crea la taula social del canvi climàtic, un òrgan en representació d'entitats, organitzacions a nivell ambiental, però sobretot perquè es crea el comitè d'experts sobre el canvi climàtic, que és un òrgan col·legiat, que és independent i que és el que ha de presentar al Govern i al Parlament les seves propostes. A més, són membres nomenats cada 6 anys, amb la qual cosa ho deixem bastant al marge de les diferents conteses electorals i del rifirrafe, que aquest és dels meus, que aquest és dels teus. Vull dir, acaba sent un òrgan d'experts. I això és molt important, perquè, com deia l'informe Stern, el disseny de les polítiques públiques no pot preveure en detall quina serà la forma més eficient per aconseguir la reducció d'emissions, però sí que pot crear mecanismes i impulsar els ciutadans, els científics, a trobar-les. I els costos de les polítiques de mitigació dependran de l'eficàcia d'aquests instruments polítics i fiscals que acabem escollint. Per tant, jo crec un valor molt positiu al tema de la governança. Amb el tema de l'administració local hem millorat el redactat, crec que encara quedem curt, que podíem haver forçat a que sigui també l'administració local o almenys els ajuntaments grans qui també elaborin pressupostos de carboni. En temes de fiscalitat ambiental, perquè veig que m'estic menjant el temps, en tema de fiscalitat ambiental, la nostra proposta, clar, nosaltres amb algun dels impostos ens abstindrem, no perquè no compartim la filosofia, però creiem que aquesta no és la manera. En aquest sentit coincideix la nostra visió molt amb la del Jordi Terrades, del PSC. Nosaltres creiem que ha d'haver un paraigües en el debat de la fiscalitat sobre rendes del treball i fiscalitat verda, on s'ha de fer aquest debat, perquè si no es poden crear contradiccions, es pot acabar gravant el mateix o el mateix subjecte. Cal una llei integral que reculli, que harmonitzi els impostos ja creats amb les diferents figures i els nous que es puguin crear. I transitòriament, fins que... I a més aquí ha d'haver tot el tema del comerç del dret d'emissions, que amb això hem tingut debat, perquè no és l'instrument més eficaç, no ens agrada, però de moment és el que hi ha i estem a Europa i estem al món i per tant és el que tenim fins que no, des d'Europa, no s'estableixi un altre mecanisme més eficaç. També per nosaltres superimportant amb el tema d'energia. El tema d'energia i mobilitat, que són claus per al canvi climàtic, amb l'anterior llei quedaven fluixos. Amb energia jo penso que s'ha arribat a objectius ambiciosos. En tema d'infraestructures, també importantíssim, per exemple, tot el que hem introduït en referència al Port de Barcelona, al control d'emissions, a l'electrificació. En temes de mobilitat, crec que hi ha un article superimportant que parla d'anar traient els vehicles en combustible fòssil 2030. Penseu que Holanda ja ens ha adelantat, el govern d'Holanda està parlant del 2025. Per tant, també un repte per tot el sector de l'automoció, o canviar tota la fiscalitat de l'automoció perquè es passi d'un model exclusivament de cavalls fiscals a un d'emissió. En tema de turisme, aquesta potser és una part fluixa perquè, clar, fem una declaració d'intencions, però no podem parlar d'un turisme sostenible i al mateix temps pretendre un projecte com el Hard Rock que ens col·locarà 250.000 persones en un territori que ja està molt antropitzat i que ja té molta pressió. I com que veig que se m'acaba el temps, només per acabar, jo crec que avui, si el govern i aquest Parlament, que té la funció de control del govern, no ho oblidem,
fan la seva feina i ens en sortim, tindrem futur com a país i el podrem tenir més just, social i ecològicament. Si fem com en altres qüestions, que tenim molt bones lleis i no les complim, quan vulguem actuar ja serà tard. I per tant avui hi serem responsables davant de les generacions futures. Per això, diputades i diputats, avui, com deia el governador, faran, jo crec, el vot de la seva vida i estic segura que tots i totes estarem a l'alçada. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Grau.